El Centre d'Iniciatives Empresarials, el NIU, gestionat pel Consell Comarcal del Pla de l'Estany, ha reduït els preus a una tarifa única durant tota l'estança de l'empresa a l'equipament. Fins ara el preu anava augmentant semestre a semestre, des dels 50 euros dels primers 6 mesos fins als 120 euros mensuals que es pagaven a partir dels 2 anys. Ara l'ENS supramunicipal ha modificat els preus de l'ús dels espais i taules del Centre d'Iniciatives Empresarials i els usuaris pagaran 50 euros al mes durant tot el temps que estiguin a l'edifici. D'aquesta manera, segons ha explicat el president del Consell Comarcal del Pla de l'Estany, Jordi Xargay, volen atreure més empreses que utilitzin aquest espai que es va crear l'any 2011 com un nou viver d'empreses. I per tant, doncs, de cara a facilitar doncs, aquesta gent que es vol instal·lar de nou, aquests, gent, doncs, empresaris nous o gent que, autònoms o gent que, bueno, que no vol treballar a casa seva i que vol tenir un petit despatx, doncs sap que aquí ho pot trobar-ho a un preu, ens sembla molt, molt raonable. I per tant també és aquesta voluntat d'incentivar una mica doncs, l'emprenedoria i, la gent lliberal doncs, que hi ha a la nostra comarca. Actualment l'ocupació del Centre d'Iniciatives Empresarials, el NIU, és del 60%. Amb la quota que paguen, els usuaris tenen accés a un lloc de treball amb escriptori i armari, sala de reunions, sales d'espera i espai de vending. A més, també tenen un servei d'informació sobre diverses línies de subvenció que els poden ajudar a desenvolupar el seu negoci i compten també amb un suport empresarial, entre d'altres.